Hola, sóc el Jordi i us faré la presentació del nou programa de la ràdio de l'Escola Montserrat. Per començar, farem l'entrevista al doctor Guardiet. Per continuar, parlarem sobre la sortida dels nens de tercer d'ESO que van anar a Poblet. I per acabar, li farem l'entrevista al Ramon, el cap d'estudi de l'escola. Hola, bon dia. Avui us farem una entrevista virtual al nostre fundador de la nostra escola, el beat Josep Guardiet. Quan i on vas néixer? Vaig néixer a la farmàcia Guardiet de Manlleu, del Bisbat de Vic, el dia 21 de juny de l'any 1879. Vaig ser el tercer fill i els meus pares es deien Joan Guardiet i Dolors Pujol. On vas estudiar? De petit vaig ser alumne del Col·legi dels Germans de la Doctrina Cristiana de Manlleu. Posteriorment, vaig cursar el batxillerat com a alumne extern del Seminari de Vic. En obtenir el grau de batxiller, vaig practicar els exercicis espirituals. Va ser a partir d'aquesta experiència que vaig sentir la crida al sacerdoci i vaig ingressar al Seminari de Vic per seguir els estudis eclesiàstics. Posteriorment, em vaig doctorar en teologia per la Pontifícia Universitat de Tarragona. Què vas fer després d'estudiar? El 15 de març de l'any 1902 vaig ser ordenat sacerdot a Barcelona. Ja abans m'havia incorporat a la diòcesi de Barcelona atenent la petició del bisbe Moragues. Entre els anys 1902 i 1905 vaig ser vicari successivament de Ullastrell, Olesa de Montserrat i Argentona. En l'any 1905 vaig ser nomenat regent de la Santíssima Trinitat de Sabadell. El treball era esgotador i les penúries econòmiques van fer que perdés forces. A l'any 1912, perquè en recuperés, vaig ser nomenat beneficiari de Santa Maria del Pi a Barcelona. I a l'any 1914 vaig ser nomenat ecònom de l'Esperit Sant de Terrassa. Quan va ser nomenat rector de Rubí? A l'any 1917. Allà vaig dedicar tots els meus esforços a reconstruir la malvesa comunitat cristiana i aixecar el nivell de la població, no només religiós i moral, sinó també cultural i social. Vaig fundar l'escola parroquial Maredó de Montserrat, el setmanari Endavant, el Casol Popular, el concurs de pessebres, l'escola Cantorum, el grup de dansa a Esbar d'Ensaire, el Museu de Rubí, l'escola nocturna professional per a noies, cultura femenina, i van construir la creació de la Federació de Joves Cristians de Catalunya. Quan i on vas morir? La nit del 2 al 3 d'agost de l'any 1936 es va rebre l'ordre del Comitè Central de Milícies de Barcelona de lliurar els presoners. El comitè local va decidir lliurar els tres primers de la llista i deixar escapar els altres. Els elegits per sacrifici van ser el senyor Grau i el senyor Moliner i jo. Ens van portar a declarar i quan el vehicle que ens traslladava va arribar al lloc anomenat Pibassó, a la carretera de la Rabassada, passat 3 quilòmetres de Sant Cugat direcció a Barcelona, ens van fer baixar i ens van afusellar. Moltes gràcies per la vostra atenció i entre tots continuarem la obra que vam començar. Hola a tothom, som el grup del Manel, el Rafaelló, i us presentarem el tema de l'excursió que vam anar l'anterior divendres, que vam fer una excursió al monestir de Poblet. I ara us explicaré la història sobre aquest monestir. Primer, que Poblet es va fundar l'any 1150, quan encara no havien passat 100 anys. Els segles 12 i 13 són fonamentals a la història del nostre monestir. De fet, que ells van deixar enllestides les principals dependències de la casa, un espai vell i funcional alhora, per a la recerca de Déu. Aquest espai ens ha arribat gairebé intacte en la seva tonalitat. Encara en el segle XIV es van realitzar una davallada lenta però indefectible. Cal dir que la documentació coneguda sobre la vida privada de la comunitat de Poblet no reflecteix al llarg dels segles desviacions notables de l'idea inicial
dels fundadors de Cisté i al seu torn dels fundadors de Poblet, provinents de Fontfreda. De fet, aquesta autèntica història de Poblet encara no ha estat escrita, ni segurament ho serà mai. Els monjos, que dia a dia, tot enfilant sants, asseguraran el creixement i la continuïtat de la casa, la Domus Populeti, podríem explicar així la successió dels dies i dels anys que completen els segles 15, 16, 17 i 18. Hola, som la Ruth, l'Andrea i la Carla, i avui presentem a Ramon Soro, que és el cap d'estudi de l'Escola Montserrat i professor de Socials. Quan i com vas començar a treballar a l'Escola Montserrat? Bé, vaig començar a l'octubre del 2007. Em van trucar per fer una entrevista. Vaig venir, vaig parlar amb el senyor director, i a partir de l'octubre, doncs, vaig estar 15 dies coneixent el grup dels companys del funcionament de l'escola, i a partir de l'octubre, doncs, vaig començar com a professor de Ciències Socials de diferents cursos de l'ESO i també amb alguna matèria optativa i complementària. Com vas arribar a cap d'estudis? Un cop portava 2 anys al centre, el senyor director em va proposar un nou càrrec, un càrrec que havíem d'intentar gestionar, coordinar el professorat de l'ESO. El motiu exactament, igual per què, no el podria definir, és a dir, això es podria respondre millor al senyor director, però bueno, la qüestió és que orgullós de poder tenir aquest càrrec i orgullós d'avui en dia encara estar en aquest càrrec i de poder gestionar un grup humà molt, molt maco i molt treballador i molt professionals. Se't fa difícil aquest càrrec? Bueno, jo com sempre dic, cap d'estudis no és un càrrec, és una càrrega. Llavors, no és que es faci difícil, és a dir, has de coordinar, has de gestionar, has d'intentar impulsar, has d'intentar tenir noves idees, has d'obrir sempre nous projectes, però bueno, en definitiva l'objectiu és tenir l'escola sempre molt viva, sempre participant en moltes coses de la ciutat, participant en coses de fora, fent que els alumnes també es puguin implicar molt, puguin participar, bueno, que es facin seva a l'escola, que es sentin molt, molt integrats, i això doncs naturalment és feina, però és una feina relativa, és a dir, els companys són qui porten en gran mesura la quantitat de la feina. La resta és el dia a dia i és el que toca, no? Encara que fem aquesta broma de que és una càrrega, no és cap càrrega. I què ens pots dir de ser professor de Socials? Bueno, particularment a mi m'agrada molt, m'apassiona molt el fer de professor d'una matèria que crec que és molt interessant perquè pues, treballes el dia a dia i perquè treballes també aquella història passada que després es veu molt reflectida en el futur. Moltes gràcies, Ramon, per les teves paraules. De res.